Una de les tasques dels regidors i regidores municipals a l'oposició és vetllar pel correcte funcionament de les activitats municipals i no ens cansarem de fer-ho. Voldríem tornar a formular una pregunta, atès que ens van explicar en el passat ple, no ens va quedar clara la seva resposta i aviam si ens poden treure de dubtes. En data 25 del 9 del 23, a ple, vàrem demanar informació sobre la food truck que es trobava instal·lada davant de la zona esportiva del carrer Priorat. En data 4 de maig del 24, al no obtenir resposta, presentem instància sol·licitant quin és el contracte o quin tipus de vincle hi ha per a aquesta instal·lació. En data 14 de maig es dicta decret aprovant expedient i convocatòria per l'ús privatiu de food trucks. 8 mesos després de la nostra primera pregunta a ple, concretament en data 15 de maig, rebem una documentació que se suposa que dona resposta a la instància presentada per nosaltres, però que no té res a veure amb el que vam demanar. En data 30 de maig, i davant la poca concreció de resposta, ho tornem a preguntar a ple. I se'ns respon que sembla que no vulguem un espai on poder prendre alguna cosa a la zona esportiva i que hi posem pegues i, evidentment, no obtenint la resposta tècnica que busquem. No s'equivoquin ni facin lectura esbiaixada del que demanem i del que diem. En cap moment hem dit res d'això. Estem demanant una explicació sobre de quina manera ha estat instal·lada la food truck durant tots aquests mesos, perquè no podem ser partícips d'accions irregulars, perquè amb el que ens han estat dient deduïm que aquesta food truck pot haver estat en una situació irregular.